és la Switch, la nova consola de Nintendo que va sortir a la venda la setmana passada. Els primers dies de vida han estat més reeixits que els de la seva predecessora. El volum de vendes de la Switch durant la primera setmana ha superat amb escreix el que va registrar la Wii U. Nintendo Switch es una consola doméstica que tiene características portables, o sea, que te permite llevarte tu partida a donde quieras, ¿vale? Eso lo consigue a través de 3 modos de juego. Hay un modo de juego de televisión, ¿vale?, que es el que te permite conectar la consola con la televisión y jugar de forma tradicional. Hay un modo portátil, que es el que convierte la consola en una plataforma portátil simplemente metiendo los Joy-Con en los laterales. Y luego tiene un modo tabletop, donde básicamente lo que haces es convertir la consola en una mini televisión con la que varias personas pueden jugar fuera de tu casa. Aquesta versatilitat es deu primordialment als comandaments, que es poden fer servir per separat, ajuntar-los en un suport tradicional o col·locar-los als laterals del dispositiu. Es diuen Joy-Con i estan plens de tecnologia, començant per la vibració en alta definició, que és com han batejat el mètode de vibració avançat que incorpora. Los Joy-Con son en el fondo es el alma de la consola. Tienen acelerómetros, tiene el giroscopio, tiene un sensor de movimiento muy mejorado sobre los anteriores sensores de movimiento, tiene una cámara infrarroja, que es también algo novedoso, tiene mucha tecnología muy tapada, pero que es muy importante a la hora de experimentar lo que es capaz de hacer Nintendo Switch. La Nintendo Switch apunta als grans jugadors de tota la vida, els anomenats gamers, però no és cap secret que és una consola molt pensada també per a famílies i nens. Precisament per aquest motiu, han recobert els cartutxos dels jocs amb una substància innòcua però molt desagradable de gust per evitar que els més petits se'ls posin a la boca. Aquesta és la nova aposta de la companyia nipona per tornar-se a enganxar a la primera divisió de les videoconsoles. Una aposta que, si s'ha de jutjar per les primeres sensacions, els pot sortir bé.